Bé, doncs avui presentem públicament la coordinadora de moviments socials de la Garrotxa. Aquesta és una eina que es va constituir ara fa uns mesos, hem estat treballant en assemblees, hem estat fent unes quantes reunions per trobar-nos, i la idea principal d'aquesta coordinadora és enxarxar totes aquelles lluites per la justícia social que hi ha a la comarca. Amb aquesta idea, i sense voluntat d'anar més enllà del que seria coordinar i posar en contacte totes aquestes propostes, doncs ens plantegem tres objectius. Aquests objectius són tres objectius que són compartir agendes, és a dir, que totes les diverses entitats que estan adherides en aquesta coordinadora de moviments socials sàpiguen què fan les altres i així doncs, unes no es trepitgin els calendaris, etc. etc. Un altre seria fomentar el debat, és a dir, en debats públics, en xerrades interessants com la que vindrà a fer avui el Joan Tamayo, que és advocat, sobre el tema de la desobediència i les seves possibles conseqüències legals. I el tercer seria doncs, organitzar accions conjuntes per transformar la societat. Els objectius que tindria la coordinadora és petits grups, petites associacions, com que determinats sols, és molt difícil encara la lluita, que només és el que deia Jordi, o portar a terme totes les activitats o els objectius que es pretenen, entre la coordinadora donar-los suport i ajudar a organitzar aquestes coses. Una mica la idea de la coordinadora és aglutinar-nos, perquè molts estem fent propostes molt semblants o lluites molt semblants. I ser més per presentar-se socialment. No sé si hi hauria algun aspecte més. Ara estem fent també tot un llistat de moltes associacions que hi ha aquí a Olot per mirar de parlar amb elles i d'aconseguir doncs, trobar-nos tots plegats. No sé si cap gent que està representada aquí, com pare, indignat, gent individual, el feixisme, vull dir que una mica és un... tots els moviments que s'han anat presentant socialment, mirar la continança per portar lluites comuns. Bé, seré molt breu, els meus companys ho han dit tot el que es havia de dir i bastant clar. A tall d'anècdota, en aquesta societat poques coses bones passen per la ciutadania. En canvi, en aquesta coordinadora, quan es va iniciar, recordo que per separat s'estava parlant del mateix, diferents entitats, fins que van coincidir en una trobada i a partir d'aquí va ser quan va néixer aquesta coordinadora de moviments. Vull dir que no ha estat idea impulsada de forma individual i unànim un sector o altre, sinó que es portava des de dos llocs diferents, la mateixa idea, amb els mateixos propòsits, i fruit d'aquesta unió ha tirat endavant i fins aquí esperem que continuï. Animar a tothom qui vulgui ficar-s'hi, la coordinadora la formen les persones que hi som a dintre, és a dir, que sí que venim cadascú des de les nostres entitats, des dels nostres moviments socials, però cadascú representa ell mateix i vol ser una plataforma inclusiva. És a dir, que aquelles persones que no estan ara mateix en cap entitat o en cap moviment social, si volen participar d'aquesta coordinadora, també ho poden fer. Llavors, hi ha una pàgina web de contacte, que és coordinadoragarrotxa.blogspot.com, que allà hi poden trobar la manera d'adherir-s'hi, de trobar més informació. Abans comentàvem, hi ha unes quantes entitats i moviments i partits que han fet pública ja la seva adhesió, entre ells hi ha Arran, l'Associació de Desocupats Actius de la Garrotxa, l'Associació de Persones Indignades de la Garrotxa, la Candidatura d'Unitat Popular, Comissions Obreres, Greda, Iniciativa per Catalunya Verds, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Ara, també com explicàvem, estem fent una ronda de contactes amb diferents entitats més per tal que coneguin què és la coordinadora, vegin què en poden treure, és a dir, per què els pot ser útils estar en una coordinadora de moviments socials, i estem en una tasca de moment doncs, de difusió i de preparar noves activitats conjuntes.